Bon dia. Venim de l'escola Concepción Arenal. Som els nens i nenes de tercer, de la classe dels crancs. La nostra pregunta és: podem netejar l'aigua, ja que sempre ens arriba neta? L'aigua s'embruta de moltes maneres. Quan ens rentem les dents, quan freguem els plats, quan posem la roba a la rentadora, quan ens rentem les mans i ens dutxem, i quan anem al lavabo. També a molts llocs, a part de casa nostra, fan servir molta aigua i l'embruten. A les fàbriques, als hotels i als restaurants, a les escoles, als hospitals i als camps de conreu. Tots aquests productes embruten l'aigua, encara que netegen. El sabó, la pasta de dents i el cloro per a piscines. Hi ha d'altres productes que no serveixen per netejar, però que també emporten l'aigua. La pintura, l'oli i quan netegem els pinzells. Hem vist l'anunci de la campanya de la Generalitat 012. El vàter no és una paperera. Hem parlat a la classe de l'ús de les tovalloletes humides. Alguns nens no les fem servir i alguns sí perquè pensen que es desfan amb l'aigua. L'anunci diu que aquestes tovalloletes embussen les canonades i costen molts diners a arreglar-les i netejar l'aigua. Hem comparat la quantitat d'aigua que es fa servir cada vegada que tirem de la cadena, són 8 litres. I si ho multipliquem per totes les vegades que anem al lavabo durant un dia i totes les persones de la nostra família, són molts litres d'aigua. Per tant, hem arribat a la conclusió que hem de fer un bon ús de lavabo per estalviar aigua, estalviar diners de la factura i estalviar diners en arreglar les canonades i netejar l'aigua. També vam veure l'anunci d'un vàter en el que no es necessitava paper higiènic perquè et renta amb aigua. En alguns països, com el Japó i la Índia, ja fa temps que els fan servir. A partir d'aquí vam fer una observació que consistia en posar diferents materials en aigua per veure què passava. Vam posar paper d'alumini, paper de vàter, cotó fluix, plàstic, cartró, paper de magdalena, paper de mans, tovalloletes humides, foli i mocador de paper. Hem comprovat que després d'uns dies que el paper que més es desfà és el paper de vàter, però no del tot. Així que l'aigua no es desfà els materials en pocs dies. Per tant, l'aigua s'ha de netejar. Hem buscat informació sobre on va l'aigua bruta, que se'n va a unes canonades que hi ha sota el carrer. Sabem que hi ha unes estacions depuradores d'aigües residuals. En aquestes estacions es fa un tractament com netejar l'aigua. Primer es treuen els residus més grans a través d'unes reixes i després es treuen els residus més petits. A continuació, l'aigua passa a un dipòsit on es posen aire i els greixos. Els greixos van a dalt i la sorra a baix. Els greixos van a dalt perquè pesen menys i la sorra va a baix perquè pesa més.
En un altre dipòsit, l'aigua es queda en repòs durant un temps i la brutícia es va quedant a baix mentre un parell neteja la superfície. Després, l'aigua passa a una piscina amb oxigen i uns microorganismes és que són uns bitxets molts i molt petits. Es menja la brutícia molt petita que encara queda a l'aigua. Finalment es desinfecta per treure aquests bitxets i es torna al medi natural perquè es pugui tornar a fer el cicle de l'aigua. Nosaltres vam fer el nostre filtre casolà. Vam necessitar aquests materials: una ampolla de plàstic que vam tallar per dalt, cotó fluix, sorra fina, sorra gruixuda, pedres petites, pedres més grosses i aigua bruta. Aquí teniu una mostra. Vam anar a embrutar l'aigua. Vam posar sorra, aigua bruta de la galleda, de la senyora de la neteja, l'escola, fulles, pals i sabó. Vam pensar com fer el filtre, en quin ordre posar dins de l'ampolla els diferents tipus de sorra i de pedres que teníem. Cada grup va fer el seu i ho vam provar. Aquí teniu el resultat. Una altra mostra. L'aigua ha sortit neta. El que ha passat és que les diferents capes de pedra i sorra no han deixat passar la brutícia, però l'aigua sí que pot passar a través dels petits espais que hi ha entre les pedres, la sorra i el cotó fluix. Tot i que l'aigua era neta, no la podíem veure. Ens ajudeu a no embrutar l'aigua. Esperem que us hagi agradat i que hagueu après alguna cosa que no sabíeu. Moltes gràcies per la vostra atenció.